Del poemari Pensaments blaus, de Montserrat Cufí i Adroer, soc mar. Serena, pausada, amb gust de salada, manlleu t'ofereixo a qui em coneix la meua brevesa, profunda riquesa i oblit. Jo tinc el beuratge, no recordo el meu pare Neptú, en la pell, l'onatge en la sang encovellada, joliua frescor. Desemmetzino l'empenta, empolaino la passió, embriago l'essència en confiança del cor. Perquè jo sóc mar, perquè jo sóc la mar dessalada, la meua inspiració. Pensaments blaus.